La companyia ballesana Infusió Teatre presentarà el proper divendres 18 de desembre Elsa Schneider de Sergi Balbeu. L'obra, que es podrà veure al Teatre Ateneu de Cerdanyola, compta amb la direcció conjunta de la santcugatenca Teresa Canes i l'actor cerdanyolenc Aleix Rangel. La peça narra a través de diversos monòlegs la vida de tres dones fascinants, una d'elles la mateixa Romy Schneider. És la vida d'una noia basada en una novel·la d'un tal Schnitzler que el Sergi Belbel va adaptar. La segona part, que és Schneider, és la vida de la Romy Schneider, que és la que interpreta la Mariona. I la tercera part, diríem, és un personatge com virtual, diríem, que és un compendi de les altres dues. Tant les actrius de l'obra, Mariona Ribas, Núria Puigdomènech i Virgínia Sánchez, com des de la direcció de la companyia, coincideixen en destacar la potència del text i de cada una de les paraules que l'integren i de la importància del treball previ per preparar els personatges. Hi ha hagut un treball de taula interessant on s'han investigat coses, on s'han decidit certes coses que no podíem saber, hem decidit que eren d'aquella manera, crec que bastant encertadament. Que el personatge en aquell moment se sentia així. Sí, exacte, hem pres decisions. Hem pres decisions. I hem treballat molt sobretot la psicologia i el recorregut emocional del personatge. No? L'obra s'estrenarà divendres que ve i iniciarà una gira durant tot el 2010 i ja el 2011 farà temporada a la Sala Muntaner de Barcelona.